Bustos, bona tarda. Hola, molt bona tarda. De què se l'imputa exactament? Bueno, en principi, la documentació que m'han donat, jo encara no em consta que estic imputat. Estic denunciat per als delictes que vostè s'ha fet menció i per un que he conegut avui, que també és susceptible de ser denunciat, que és per la no assistència de perseguir el delicte, una cosa que he descobert avui. És evident que tot el més hi ha secret de sumari i, per tant, això segurament està provocant moltes informacions i, en aquest cas, la indefensió d'aquells que no sabem què és el que ha provocat tota aquesta informació que vostè ara ha transmès a través d'Ultranotícies. Per tant, està imputat o denunciat per tràfic d'influències, també? Sí, suposo que sí, però per mi aquesta situació el que em genera és la preocupació de veure com segurament moltes ciutadans i ciutadanes de bona fe, la família, els companys, en aquests moments estan veient i patint una situació que evidentment pot intranquil·litzar-los. I jo us vull transmetre des d'aquí la total confiança de la meva honorabilitat i confio plenament en que totes les persones, familiars o no, tècnics de confiança o fins i tot companys de consistori, han actuat sempre des de la transparència, des de l'honestitat, des del servei públic i, per tant, en cap cas comès cap tipus d'irregularitat que pugui ser susceptible. En qualsevol cas, si això és fruit d'una denúncia d'un partit polític que fa ja un parell d'anys va interposar, com vostès mateixos acaben d'emetre en les seves notícies, doncs estic segur que el jutge està complint amb el que, i el fiscal amb el que correspon, és investigar a fons per si de cas hi ha alguna situació d'irregularitat. I és aquí on jo també vull deixar ben clar que si algú, sigui qui sigui, ha comès un delicte, que caigui tot el pes de la llei. Per tant, senyor Bustos... I li diré també, i si em permet li diré també, que quan acabi tot això també faré tot el que estigui en les meves mans per recuperar l'honorabilitat, la dignitat, no només a l'Ajuntament de Sabadell, no només la personal meva com a alcalde, sinó a totes les persones que avui estan passant un moment molt difícil. Vostè entendrà que la situació no és una situació desitjable per ningú, i menys quan un és innocent. En qualsevol cas, confio en la justícia, sí que demano públicament, i després ho faré, si puc personalment, que sigui ràpida, que no sigui un procés d'aquells que duren anys i anys i anys i que l'especulació, moltes vegades interessada per part d'alguns grups polítics, poden danyar la honorabilitat de moltes persones. Per tant, per la contundència de les seves paraules, senyor Busto, pot afirmar que mai ni vostè ni ningú del seu equip ha cobrat comissions per alguna adjudicació pública? Miri, mai ni ningú ha cobrat comissions. Tinc plena confiança en ells, però és el meu honor el que avui està sent protagonista i li puc garantir amb tota transparència i honorabilitat que no hi ha hagut cap ni comissió ni res que estigui fora de la llei, que no sigui una altra cosa que complir amb la llei i complir amb el servei públic a Sabadell. No tingui ni vostè ni ningú dubte, no ho dubtin, de veritat. Recordem que el cas que s'investiga és d'una denúncia d'iniciativa, com hem explicat, de l'any 2010, que fa referència a la concessió d'obres municipals, també de promocions de vivendes, a diverses empreses que estan relacionades amb el seu tiet, Melquiades Bustos Garrido, que també està imputat. Què en sap sobre això? Mire, el que vostès han dit, però pel que sé, i a més ho he fiscalitzat encara amb més intensitat, aquesta empresa ni aquesta persona, per molt que sigui el meu oncle, mai ha treballat per aquesta administració ni cap altra. És una persona que en aquests moments fins i tot crec que està jubilada des de fa anys. Per tant, què vol que li digui? Una denúncia la pot presentar qualsevol. Una altra cosa és que aquesta denúncia tingui, en aquest cas, la veracitat de ser real. I per tant, jo el confio en la justícia. Però si algú, ja torno a dir, no hi ha hagut ningú de la meva confiança electes o càrrecs de confiança, ningú que hagi fet un fet que sigui reprovable des del punt de vista jurídic o moral, fins i tot moral, doncs si ha fet algú que caigui tot el pes de la llei i també la reprovació de tothom. També tindran la meva, sigui qui sigui, però deixa'm que digui una vegada més que poden estar tranquils, que més enllà de la utilització política que ara alguns partits faran i aprofitaran per encara generar més desconfiança cap a les persones, i en aquest cas cap a l'Ajuntament i cap a l'alcalde, doncs li vull assegurar que no, que estiguin tranquils i confiem junts, tots amb la justícia. El que demano és que sigui ràpida, que sigui la justícia que no estigui anys i anys i anys i anys i que l'especulació que segurament alguns voldran utilitzar sigui el que acabi danyant no només la imatge i la moralitat de la meva persona, sinó també de la meva ciutat, que si diu això amb tota la passió.
Senyor Bustos, més breument, ens pot confirmar si Montserrat Capdevila, tinent d'alcalde de Sabadell i diputada també al Parlament, recentment escollida aquest diumenge, ha estat també imputada? Doncs sé que entre elles es figura com una persona imputada i que ha estat també, però són diversos i això no ha acabat. Vull dir, ara vostè m'ha informat de coses que desconeixia, també la companyia d'aigües, Vinusa. Vull dir, jo crec que estem en un procés molt ampli, molt obert i que estan recollint informació. Per cert, del meu despatx, els únics papers que s'han portat, que deixa'm que ho digui també, el tracte ha estat exquisit per part de la secretària del jutge i del jutjat i per part dels Mossos d'Esquadra, exquisit, respectuós, però al final quan s'han portat de papers, dic, escolti, i he preguntat, puc explicar què s'han portat vostès? Diu, sí, vostè mateix pot dir-ho. Del meu despatx s'han portat fotocòpies de decrets que són públics de la Diputació de Barcelona d'unes subvencions que ha donat la Diputació. Només. En papers, no sé quants papers eren, però diu, escolti, però això és oficial, és públic. Bueno, vostè no es preocupi, sí que em preocupa, però al final, això és el que s'han portat? Doncs la veritat és que estic desconcertat perquè no sé exactament què és el que estan buscant. Senyor Navarro, dues preguntes últimes molt ràpides. Ha parlat amb Pere Navarro, primer secretari del seu partit, sobre les repercussions que aquest cas pot tenir sobre el PSC? Jo he traslladat a la direcció, en aquest cas a la figura del secretari d'organització, li he traslladat que evidentment no permetré que a través d'aquesta situació que afecta la meva persona puguin fer mal al Partit Socialista de Catalunya. No ho permetré. Darrerament hem vist moltes coses que han passat i que han afectat a persones, han afectat a partits polítics i a tot Catalunya. L'hem vist, l'hem patit. I per tant, el que jo no faré és contribuir a que algú pugui utilitzar la meva persona i els meus càrrecs institucionals i també polítics per fer mal al partit polític del qual formo part des que vaig néixer. Finalment, senyor Bustos. Que creia que en aquests moments era bo suspendre les meves responsabilitats del partit polític per dedicar-me explícitament, amb totes les meves forces, a deixar ben clar la honorabilitat d'aquest Ajuntament i de la meva persona com a alcalde. Per tant, pensa vostè dimitir d'algun dels seus càrrecs? No, jo he deixat en suspens els càrrecs polítics per evitar aquesta connexió i l'he posat a la disposició d'aquests càrrecs, però de les meves responsabilitats institucionals i polítiques, des del punt de vista de la meva ciutat i d'altres, no penso deixar la meva responsabilitat, ni molt menys. Jo soc innocent. I algú ha volgut segurament generar un clima de confusió i desconfiança, i no tinc res que amagar, i per tant estic amb vostès i aniré a tots els mitjans de comunicació perquè el que no té res que amagar i és innocent té dret a defensar-se, i ho faré amb tota la honestitat i solemnitat que mereix el meu càrrec. I per tant, li puc assegurar que el que espero és que d'aquí un temps també tingui l'oportunitat d'anar a TV3 o a les mitjans de comunicació que tenen molt interès avui de parlar amb mi i també em donin un espai per dir, veu, el que jo li vaig dir s'ha confirmat. Nosaltres no vam actuar de manera il·legal i irregular i hem actuat sempre dintre de la moralitat i de l'honestitat i la transparència. Espero que em donin l'oportunitat d'això, sí. No és suficient estar imputat en un cas de corrupció per dimitir? Jo tinc, el paper que tinc posa denunciat, però és igual, malgrat que estigui imputat, he preguntat què significava estar imputat. I imputat m'han dit que és perquè, en aquest cas, la persona denunciada tingui el suport jurídic d'un abogat. Això és el que m'han dit, res més. Doncs miri, jo el que espero és que això al final acabi aclarint què hi ha darrere d'aquesta... I vull agrair, en tot cas, que em doni la possibilitat, si en aquest cas tingui el suport d'un letrat, perquè jo demanaré, i em reservo, demanar també danys i perjudicis a les persones que hagin pogut difamar-me en aquests moments. Molt bé, nosaltres també li agraïm. Pensi que per una persona que és honesta i que s'ha dedicat tota la vida a servir a la comunitat versa, com jo estic veient en aquests moments, posar en qüestió, no descarti que si sé qui ha estat darrere d'aquesta situació, sigui qui sigui, sàpiga que utilitzaré també els mecanismes legals per deixar ben clar que ha volgut danyar-me la meva honorabilitat. I no penso permetre. Queda clar, senyor Bustos. Queda clar, no tenim més temps malauradament, però li agraïm que hagi atès les nostres preguntes, les de TV3. Gràcies. A vostès, gràcies. L'altre tema que centra la portada